¿Quién eres tú, capitán? ¡Acabaré contigo! ¿Te crees más fuerte que yo? ¡Seguro que sí! ¡Pues te las verás conmigo! ¡Ya! Magic Power llama al mío superpoder para desaparecer al coronavirus. ¡Pling! Ya no vienes. No ha funcionat. Provaré amb la meva pistola. És més fort del que em pensava. Ja he tornat. En tinc més per vosaltres. Oh, no, tampoc! Provaré amb les pistoles del futur. Ja no sé què més puc provar. Només em queda una opció. L'espasa de les guerres de les galàxies. És impossible matar-lo! Per lluitar contra el coronavirus, els veritables superherois són els doctors i les doctores. I l'arma, la medicina.